Avui al Vallès Educa... Iniciarem el programa a Castellà del Vallès per conèixer el projecte Recuperem, que impulsa el Consell Comarcal i el Consorci de Residus del Vallès Occidental a 12 escoles de la comarca, fent dels centres educatius una eina de solidaritat. Al segon reportatge anirem fins a Llinars del Vallès per acompanyar els alumnes a una xerrada impulsada per les agrupacions de defensa forestal i el Consell Comarcal de cara a l'arribada de l'estiu. Tancarem el programa a Terrassa per conèixer què és i com funciona el mercat de la tecnologia i quins beneficis educatius aporta. Comencem! Som al menjador de l'Escola Joan Blanquer de Castellà del Vallès i ho fem per conèixer el projecte Recuperem, que impulsa el Consell Comarcal i el Consorci de Residus del Vallès Occidental. El seu principal objectiu és que no es malbaratin aliments dels menjadors escolars i puguin ajudar a persones amb pocs recursos. El projecte Recuperem és un projecte que combina dos objectius principals, que és reduir el malbaratament alimentari i aportar aliments o menjar a gent que ho necessita. Vam veure que les escoles tenien un menjar excedent més gran perquè no podien aprofitar dia a dia el menjar sobrant de l'anterior i per tant els forçava a tirar aquesta producció que tenien de més. Aquest projecte es va engegar l'any passat a la nostra escola i vam ser una mica una prova pilot. Ens va venir per part de l'Ajuntament, per part del Consorci i de tot el tema dels residus, i la mateixa empresa, Campus Estela, ens va demanar si volíem provar de fer una mica tot aquest Recuperem. Nosaltres tenim un projecte que es diu Pesa i Pensa i que diguem-ne que estem alineats amb valors, no? Que és actuar i promoure consciències en aquests nanos, que és el públic que nosaltres tenim abast. Jo crec que la gràcia és per nosaltres tanca tot el cicle, no? És a dir, fins on no podíem arribar nosaltres amb el nostre Pesa i Pensa és on comença Recuperem i per tant li dona molt més sentit. Actualment les dades que tenim d'aquest curs 2015-2016 fins al febrer és que hem recollit aquí a Castellà sobre uns 1.000 àpats, 1.000 tàpers, és a dir, s'han repartit 1.000 tàpers, que són uns 500 quilos de menjar que s'estan aportant a famílies d'aquí de Castellà. Per poder dur a terme el Recuperem, el primer que s'ha de tenir en compte és el compliment de la llei respecte a la seguretat alimentària. Aquesta normativa és la que obliga a llançar el menjar que no s'ha utilitzat. Amb el projecte es dona una solució tècnica que ajuda a que aquest fet no succeeixi. Et diria que quedi menjar i que vagi a les escombraries és el cost de la seguretat alimentària. Que no aprofitem. Una de les coses que no teníem cap remei era que nosaltres hem de guardar una mostra de testimoni de tots els àpats. Si una escola treballa 176 dies l'any, vol dir que 176 àpats anaven a les escombraries. Si érem capaços de tècnicament donar una solució per garantir des del punt de vista de la seguretat alimentària aquest procés, podríem aprofitar aquests àpats que havien d'anar a les escombraries. El que es fa és els àpats que no han sortit de la cuina i que han estat en unes condicions de temperatura adequades, el que es fa és els posa en uns recipients i a partir d'aquí el que fem és portar-los al congelador. Aquests després es porten a les entitats que serien les distribuïdores, els bancs d'aliments. Jo quan veia anys enrere que aquest menjar, perquè antigament ens el donaven a les mateixes monitores perquè es profités, però després va sortir una llei que tot el menjar que sobrava s'havia de llançar. I quan saps, per altra banda, que hi ha tanta necessitat en el món i almenys algú que pugui aprofitar-ho, doncs et sents molt satisfeta. I quan ens van dir fer per la prova pilot, doncs endavant. Des del Consell Comarcal i des del Consorci de Residus estem molt contents que aquest projecte hagi funcionat. Tampoc no és mèrit nostre, és una cosa bastant òbvia el que estem fent, és el menjar que es llença, hi ha gent que necessita menjar, hi ha gent que està llançant menjar, doncs intentem crear aquests canals de distribució per no fer-ho, no? I llavors és un èxit per totes les parts, tothom que hi participa en treu un profit. Les escoles participants del Recuperem han tingut des del primer moment una gran disposició per col·laborar amb el projecte.
D'aquesta manera, es torna a constatar que les escoles són alguna cosa més que el simple edifici on eduquem els nostres nens i nenes i que poden ajudar la comunitat. El projecte Recuperem s'ha centrat en les escoles més aviat també perquè elles també a les escoles els hi ha interessat, tant des de direcció com amb les empreses de menjador, no? Perquè hi ha... és un lloc on es veu molt fàcil que es llença el menjar. Llavors, a casa cadascú si llença una miqueta no passa res, però a les escoles quan llences una safata o mitja safata o quatre talls de carn, doncs sí que et sap greu, no? I com que és tot en pro de la seguretat alimentària, doncs no es pot aprofitar com si als restaurants o a altres llocs, no? Per part de l'escola, més que res vam obrir les portes, que són d'aquells projectes que totes les parts en surten guanyant. Els alumnes, que com molt bé deien, doncs, de tot són aprenentatges en aquesta vida. No només ensenyem lletres i números, vull dir que tot té el seu benefici. Les persones que ho reben, però també és un aprenentatge pels nostres alumnes. És que jo crec que ni l'escola ni les AMPAs tenen l'única funció de lo que és la part educativa i prou. Per bé o per malament, la societat i les administracions ens han donat unes tasques que potser no pertoquen, no? Però que hi són. Amb eines d'aquest tipus el que et fa és prendre més consciència, no? O prendre més sentit de tot el que tens al voltant. No sé si estic tan d'acord, com que les escoles viuen allà. Les escoles viuen molt presents, el que passa és que l'escola té una activitat frenètica que és molt concertada, amb el temps, no? És a dir, és molt un espai temporal, doncs, molt el que és, i que estem vivint moltes coses dintre d'una escola, no? A més, amb el projecte es pot fer una educació en valors i aportar nous aprenentatges als nens i nenes. Les escoles, sovint i des de fa molts anys, han estat pioneres i han consolidat tendències de sensibilització social, com pot ser el reciclatge, la prevenció d'incendis i, amb el Recuperem, ser responsables amb el consum de menjar. Cada coseta que anem fent, jo penso que ens anem ampliant. I el que es tracta és de fer un treball de sensibilització amb l'alumnat, amb qualsevol tipus, des del veí que no té un plat per menjar, a qualsevol tipus d'ajuda. L'escola, si està assumint molts projectes, moltes coses noves, però penso, com he dit abans, que tot enriqueix. I sí, estem oberts per projectes aquests de sensibilització d'altres països i el que faci falta. Clar, en aquest cas jo crec que les escoles són exemple, no? per tota la resta de la comunitat o de la societat o del poble, no? Perquè estan fent el que nosaltres a casa potser no arribem a fer, no? Llavors, com en tots els altres camps, no? Van parar avançat i intenten canviar aquestes mentalitats que fins ara hem tingut de llançar menjar o de fer altres coses, i aquí des de l'escola doncs es van fent. Jo penso que tots els grans canvis realment comencen a les escoles de primària. Sempre són els nens que, mitjançant el que van aprenent a l'escola, ho transmeten a les famílies. Com molt ben dius, al principi, per exemple, va ser l'època del reciclatge, no? Les famílies no estaven acostumades al reciclatge i a través del que aprenien a l'escola ho portaven a casa. Jo penso que en aquest component social de veure que hi ha alguna cosa més, no?, que es pot fer per la societat, també comença moltes vegades des de les escoles. Al final, una cosa tan ordinària com pot ser menjar un plat de macarrons, que esteu veient avui, pots acabar donant-li un sentit, pots donar-li un valor i acabes convertint-ho, doncs, en una cosa que pot arribar a ser fins i tot extraordinària, no? Que algú, aquest darrer plat de macarrons que no s'ha pogut acabar, doncs algú li podrà donar un profit. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola Joan Blanquer amb ganes de compartir ben aviat un nou àpat amb ells. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I
I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. Ahí Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, ahí Sabadell. Al segon reportatge d'avui, visitem l'Institut Giola de Llinars del Vallès, on els alumnes de producció agropecuària han pogut participar en una jornada informativa sobre les agrupacions de defensa forestal i la prevenció d'incendis. Aquestes jornades, que han estat impulsades pel Consell Comarcal del Vallès Oriental, juntament amb la Federació d'ADFs, ja han tingut lloc a 9 instituts de la comarca. Això com ho fem? Bueno, es fan en plans de prevenció, que totes les organitzacions, els pobles, tenen un seguit diferents tipus de plans de prevenció. Ho fem amb campanyes de divulgació, com es fa cada estiu, amb xerrades com aquestes, no? Intentar que la majoria de la ciutadania doncs, tingui clar quines són les mesures o les actituds que hem de tenir. Aquestes xerrades, la federació, des de ja fa uns quants anys, que destinem part dels recursos que ens arriben a través de subvencions, bàsicament al Consell Comarcal, en formació. Val? Els últims anys hem fet formació als voluntaris de les ADFs i aquest any vam optar, o la Junta Directiva de la Federació va apostar per fer una formació als alumnes dels diferents instituts d'educació secundària de Vallès Oriental. Clar, el més important d'aquestes xerrades és que sovint hi ha un desconeixement de les ADFs, no? Que és una entitat que està treballant a la majoria de pobles de les comarques. Potser sí que tenen la imatge de que els veuen de groc, però hi ha un desconeixement, no? I doncs que sàpiguen què és, què no és. I després estan en una edat de 16, 17 anys, doncs que intentem també que es puguin engrescar. També un dels objectius és aquest, no? Apropar-nos una mica també a la gent més jove, perquè no deixem no oblidem que qui tira de l'ADF, qui fa que l'ADF funcioni, és el públic més jove, el públic que va tirant endavant. Jo de fa molts anys sóc d'una agrupació de defensa forestal i ja els n'hi havia parlat als nois perquè al Vallès doncs, l'agricultura està molt relacionada amb el paisatge, les cases de pagès doncs, estan ficades dintre del bosc pràcticament, els conreus doncs, toquen el bosc i bé, com que a més visc a pagès, doncs sé la importància que té la defensa forestal i les agrupacions de defensa forestal integrades al territori, doncs em va semblar molt oportú i bueno, ràpidament vam lligar-ho i hem fet la sessió aquesta. Durant la xerrada, els alumnes poden conèixer la gran varietat de vegetació i massa forestal que hi ha a la seva comarca, el que suposa un bon punt de partida per parlar de dos conceptes bàsics en la defensa forestal, la normativa i la prevenció. Per tant, si millorem la prevenció, aquest 90% dels focs es pot evitar que es podria evitar, no? Com ho podem fer? Tenim dos tipus. En aquestes xerrades jo crec que l'apartat més farragós que crec que és molt útil i que se'ls ha d'explicar és el de la normativa. I és feina nostra també fer-la atractiva o, si, més que atractiva, que sigui concisa i que sigui clara, poques coses, però que marxin de la sortida en poques coses ben clares. Clar, la prevenció d'incendis, la normativa és diferent durant tot l'any, doncs intentem explicar una miqueta en cada època de l'any què es pot fer i què no es pot fer, i posant molt d'èmfasi doncs, a l'estiu, no? Que és quan a més tenen vacances, més temps lliure, doncs intentar doncs, que els hi quedi clar doncs, els perills que hi ha i quines són les conseqüències. És molt, molt important perquè sobretot a les dates, ara arriba Sant Joan, i és important doncs, que els joves, que són els que més doncs, tiren petards, fan servir pirotècnia, no? Sàpiguen quines normatives hi ha, on es poden tirar, on no es poden tirar. Sí, no és amb la idea de normativa, no? Perquè molts cops hi ha multes i què, sinó que la normativa està feta per evitar, no? I llavors hi ha aquesta normativa, no és perquè sí, sinó pels perills que comporta, no? Llavors sí que intentem explicar una miqueta què es pot fer i què no es pot fer, però més com per evitar fer una prevenció d'incendis que no per dir, doncs mira, aquest dia això està prohibit, això, no? Sinó que agafin una consciència de que
complir la normativa es per evitar doncs, inicis de foc, no? Per fer aquestes negligències. És important també doncs, perquè estem envoltats, no deixem d'estar envoltats de massa forestal. O sigui, i això és un risc, però el fet de dir prevenció és prevenció, però no només ho fem des de la federació, des de les ADF, sinó el que també volem és que cadascú pel seu compte faci la seva prevenció també. Doncs perquè és tan important la que fem nosaltres com la que fa cada persona, no tan sols jove, sinó cada persona individualment. Un cop finalitzada la xerrada, els membres de l'ADF de Llinars del Vallès fan una petita mostra als alumnes del seu material i de tècniques utilitzades en la prevenció i extinció d'incendis. Aquest apropament permet acabar de conscienciar els joves sobre la importància de la defensa forestal i del paper que juguen les entitats i organismes que hi tenen cura. A la part final de la xerrada aprofitem per parlar sobre els ADFs i sobre la federació i creiem que és bàsic que hi hagi un contacte directe amb l'alumnat perquè aquests, si volen fer preguntes o volen fer preguntes directament a l'ADF o saber de què va, doncs, veure, per exemple, els ensenyarem quins són els vehicles de les ADFs, què és el que fan, si es volen apuntar a l'ADF li podem preguntar directament al president de l'ADF. Bueno, aquesta relació, aquest contacte directe creiem que és molt important. I el fet de que vinguin voluntaris de més o menys la mateixa edat, que els hi expliquen el que fan i el sentit que té en la prevenció i la gestió dels boscos, jo penso que és important. Això funciona i nosaltres ho fem moltíssim. Tot el que pugui venir de fora a explicar-ho cap endins dona molta més credibilitat. Veuen diferents maneres d'explicar-ho, diferents punts de vista i, per tant, ens ajuda moltíssim. I que el que ha de fer l'administració és impulsar i donar difusió d'aquestes iniciatives. Per descomptat que el Consell Comarcal ho està enfocant molt bé amb això i amb altres coses. El Consell Comarcal quan fa del parc a taula, quan fa els productes de proximitat, quan fan totes aquestes coses, doncs està ajudant el territori. I això, per descomptat, per tothom i especialment pels cicles agraris i per la gent que es guanya la vida, que es vol guanyar la vida al territori a pagès, amb ramaderia o amb agricultura, doncs és bàsic. Per tancar el programa d'avui, ens apropem fins a Terrassa. En concret, som a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de la UPC, acompanyant centenars d'alumnes de secundària a la quarta edició del Mercat de la Tecnologia. El Mercat de la Tecnologia és una experiència que fa molt temps que realitzem i que es treballa en contacte amb els centres de secundària. En els centres de secundària tenim estudiants que estan realitzant projectes bàsicament en l'àmbit tecnològic molt interessants i aquí els donem l'oportunitat d'exposar-los, de compartir-los, d'aprendre. El Mercat de la Tecnologia és una activitat que realitzem conjuntament amb els instituts i centres de secundària i batxillerat i l'escola d'Enginyeries de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya. De fet, formem part d'una xarxa, la xarxa de mercats de tecnologia, juntament amb altres universitats, la Universitat de Vic i la Universitat de Lleida. És una mostra dels projectes que es realitzen a secundària i batxillerat dels diferents instituts i la idea nostra ha sigut doncs, venir aquí a mostrar doncs, totes les tasques i tot el conjunt de coses que es fan a l'aula de secundària, batxillerat, treballs de recerca, perquè puguin els alumnes expressar i exposar tots els seus continguts. I l'objectiu és, bàsicament, que els estudiants, sobretot de secundària i batxillerat, ens presentin els seus treballs de tecnologia, dels treballs de recerca, amb la intenció de que ho comparteixin amb altres centres, amb altres estudiants, tot relacionat sempre amb el món de la tecnologia. No? Participar en el Mercat de la Tecnologia és una experiència molt positiva pels alumnes. A primera hora del matí han de presentar els seus projectes a l'aula magna de la universitat davant la resta d'expositors que participen a la fira. A més, el mercat es complementa amb tallers, sessions pràctiques i classes magistrals d'especialistes. Utilitzem el programa Scratch per treballar principalment la lògica matemàtica i la geometria. I les activitats programades que es fan a quart són: utilitzem el micròfon com a sensor,
Fem una creació de jocs pels més petits de l'escola. Nosaltres el que fem és organitzem tot un matí on, a més de la fira, no, el que seria bàsicament l'exposició dels projectes, també poden participar en una sèrie de tallers en base tecnològica, i a més els estudiants expositors, els que han presentat els seus projectes, a l'inici de tot de la sessió al matí, doncs han fet una breu exposició oral a la nostra sala d'actes davant de la resta d'expositors, on també doncs, han de desenvolupar les seves competències comunicatives. No? Clar, perquè si només es dediquen a fer el projecte i no fan res més, queda com molt tancat. Llavors aquí doncs, fan un treball col·laboratiu, fan una exposició oral, que pot ser a l'aula, però ara aquí és davant d'un públic, també s'acostumen perquè els tocarà fer-ho en algun moment. Llavors, és una experiència que és important que la facin quan abans millor. Perquè hem aconseguit que els alumnes puguin mostrar tot allò que han estat fent al llarg del curs. Val? Han dedicat moltíssimes hores ells i el poder mostrar-ho als companys i veure que la resta de nens d'altres centres els agrada el que han fet fa que es puguin motivar més i que ara per al seu futur també puguin pensar altres sortides. De fet, els tallers, les xerrades, estan pensades perquè siguin tallers participatius, no són... Hi ha alguna que sí, que és una conferència, no? Una classe sobre algun aspecte concret, però la majoria de tallers són tallers participatius, on els nois toquen, proven, experimenten, no? I per tant es senten partícips també d'aquesta activitat. Ells s'ho passen millor i és molt més profitós per tots. El mercat de la tecnologia és un punt de trobada on mostrar la feina que fan els alumnes de secundària als instituts. D'aquesta manera, els joves i professors comparteixen experiències i metodologies que són profitoses per millorar el treball que s'està fent a les classes. Portem uns quants anys fent molta feina i no hem pogut com difondre-la ni compartir-la. I se'ns quedava com un gust una mica amarg quan acabaves de tot guardat allà al taller o al magatzem i no poder-ho compartir. Perquè moltes vegades realitzen projectes a les aules i aquests projectes queden a l'institut i no tenen sortida. Aleshores, aquí, amb aquest tipus de mercats, el que poden fer és agafar aquests projectes que realitzen durant tot l'any i poder mostrar a altres instituts, comparar, agafar idees posteriors, etc. Creiem que és important despertar vocacions tecnològiques, no? Veure que companys com tu, de la teva edat o més gran, doncs han fet projectes que, com heu vist a la fira, realment són, i alguns que són espectaculars, no? Doncs és molt motivador pels estudiants. Aquesta edició del Mercat de Tecnologia, des del meu punt de vista, és la més potent que he vist fins ara. Fa molts anys que les fem i aquest any és la millor. O sigui, amb molt poca sort, l'any vinent encara ho serà millor. I esperem que continuï creixent i que la tecnologia que continuï creixent, que les vocacions científiques i tècniques que necessitem al país continuïn creixent. El que també evidencia el mercat de la tecnologia de Terrassa és el canvi metodològic a l'hora d'impartir la matèria als instituts. Passem d'unes classes amb molta càrrega teòrica a la realització de projectes molt complexos tecnològicament i que requereix de la creativitat dels alumnes i l'aplicació transversal de totes les matèries. Procedim d'una generació on l'ensenyança de la tecnologia a l'institut era molt diferent de la que es fa ara. Quan jo arribo, veig gent interessada en les coses que a nosaltres ja ens agraden, com a enginyers i com a escola d'enginyeria, que al mateix temps amb un talent excepcional i amb uns projectes de molt alta qualitat. I veure que la tecnologia doncs és una tecnologia útil, aplicada, que es pot, no, amb el que poden desenvolupar doncs els seus projectes. Són metodologies noves, que és el que en anglès es diu el learning by making, que és aprendre construint, que fa que els alumnes puguin fer coses que comencen a entendre i que gràcies a allò que els motiva perquè els ha funcionat, aprofundeixen. Val? I després, per exemple, explicar la teoria després és molt més... estan molt més receptius perquè ells han estat bellugant-ho. El poder fer un objecte o alguna cosa que ells han pensat, han dissenyat i acaba construint-se i funciona, doncs és una cosa molt important. El treball col·laboratiu entre ells, també. Tot el tema de compartir, dirigir, organitzar-se, tot això és molt important. I és un canvi amb aquest tipus de projectes de tecnologia que funciona molt bé.
els agrada molt. Hi ha moltes competències transversals, és a dir, la comunicació en públic, l'expressió oral, l'expressió escrita, etc. Moltes que potser no estaven posades tan de manifest amb el sistema d'ensenyament anterior. Aquí, el fet de que els estudiants no només presenten un projecte que té la competència específica, és a dir, la robòtica, les matemàtiques, la tecnologia, molt desenvolupada, sinó que al mateix temps els obliga a desenvolupar altres competències que són molt importants en el dia a dia. És molt interessant. De fet, això sobretot és gràcies als professors, de tecnologia dels diferents centres que realment s'apliquen, no? I es formen també i estan molt motivats per aquesta matèria. I la robòtica és molt atractiva perquè et permet, no?, amb una mica de programació, doncs, veure com un robot fa el que tu vols, no?, o fer una petita aplicació. I això, per als estudiants d'aquestes edats, doncs, és molt motivador. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.